Hola de nou. Els preciosos Reis Mags d'Orient d'aquest any, amb el Pol, li han portat, entre Del 2025. les del 2025, li han portat una sèrie de joguines. Una d'elles és aquesta una mica estranya, ¿vale? Això què és? És un vàter. En català diríem un vàter, ¿vale? Llavors, això es tracta de que són 2 jugadors, o 3 o 4, no? Sí. S'ha de tirar aquí, es tira l'aigua de la cadena, surt el número 3 i has de donar 3 2. i 3. Bueno, llavors jo ara tiro una altra vegada, o tiro l'altra, i, bueno, surt una altra vegada el 3. 3, cuidado, 1, 2, 3. Vale, el que es va fent així. I arriba un moment... Toma ja! Surt la caca. surt una... A l'aire són 2 monedes. 2 monedes, o sigui, surt aquesta preciositat D'aquesta. que surt somrient, a més, o sigui, Sí. vale? I en mans. Sembla un pepino. Ai, té mans i tot! Ostres! I després de carregar-lo, que abans ens tenim que rentar les mans. O després rentant-se les mans, perquè feia... Oh, quina pudor! No, és mentida, I surt... O sigui, que si tirant amunt, quan marxa amunt, l'agafa... Això són 2 punts. Et donaries... Tu tindries dret a tenir 4, 2 d'abans i 2 d'ara. Però si cau a terra, i l'agafa, és un punt. Qui té més punts, el qui té les mans més plenes de caca, és el que guanya. Cal a dir que han sigut els tiets Tomàs i Iolanda. Els reis dels tiets del Tomàs i la Iolanda. Vale? Però què hem de dir ara ja, quan ja acabem de presentar el joc aquest? Això què? Això és un vàter. Això és un vàter que aquí és quan apretes... Quan apretes va carregant això. Va Ja es veu. I ja fins està. que surt la caca. Vinga, què tenim que dir per despedir el vídeo? Fins un altre vídeo. Què has de fer? Subscriure't? Sí, Què més? donar-li like I què més? i la caca es despedirà d'aquest vídeo. 2, 3... Vinga, que vagi molt... Hola, ha tornat a sortir la caca. Quasi... Ja s'ha despedit. Tota la Adéu. caca per la cara. Vinga, adeu, que vagi molt bé.